És la imatge del dia a la ciutat de Tarragona. El ple ordinari d'aquest mes de setembre s'ha reunit aquest divendres per primera vegada des del restabliment dels ajuntaments democràtics fora del Saló de Plens de l'edifici consistorial. Ho ha fet a la sala Genius del Palau de Congressos després que les filtracions d'aigua provocades per la tempesta del passat dimarts al Saló Noble de l'edifici de l'Ajuntament hagin fet impossible la celebració del plenari en el seu espai habitual. Un ple que s'ha desenvolupat amb total normalitat i amb els regidors, asseguts d'una manera més atapeïda del que és habitual. L'altra novetat ha estat que totes les intervencions s'han hagut de fer des del faristol instal·lat a tal efecte, ja que la sala no compta amb un sistema de micròfons com el del Saló de Plens.